Pronoms febles. Posem-nos-hi. Foteu-los-hi! Per què necessitem pronoms febles? Quan ens trobem en parts de frases que no volem repetir, necessitem un pronom, i a vegades aquest pronom és un pronom feble. Recordeu que cada pronom només substitueix una part de frase. Si volem substituir dues o més parts, necessitarem tants pronoms com parts substituir. Segons la funció de la part que traurem de la frase, escollirem un pronom o un altre. També pot dependre de les preposicions que introdueixin aquests sintagmes. Fixeu-vos en els exemples. Normalment, en la frase, quan utilitzem pronoms febles, la part substituïda desapareix. Però, en expressions concretes, podem trobar-nos amb el pronom i la part substituïda a la mateixa frase. De peres, joans i ases, n'hi ha a totes les cases. Els pronoms s'escriuran davant del verb en el cas que aquest verb estigui conjugat. Si el verb està en infinitiu, imperatiu o gerundi, els podem escriure o els hem d'escriure darrere del verb, separats amb guionets. Quan ens trobem en perífrasis verbals, a vegades es pot posar davant i darrere de la perífrasi verbal. La posició respecte al verb, si el verb comença en consonant o vocal, i si tenim dos pronoms junts, ens determinen de quina manera els hem d'escriure. Potser aquesta graella us serà d'ajuda. Recordeu que, com amb totes les normes lingüístiques, hi ha excepcions. Heu d'utilitzar la memòria i també practicar la llengua. I a teca amb els pronoms!